Informativos UMH. Bona vesprada, benvinguts i benvingudes un dia més als informatius de Ràdio UMH. És 6 d'octubre, és la una, i anem a repassar l'actualitat de la Universitat Miguel Hernández. Avui, baixada general de les temperatures a tots els nostres campus, es nota que ja està així la tardor. Soc Lluís Empere i els envio una salutació de la meva part i de la de tots els companys i companyes del servei de comunicació que fan possible este informatiu. Benvinguts, benvingudes, en setem informatiu. La Universitat Miguel Hernández llança un nou portal web anomenat Espai Opositor, que està integrat en la seu electrònica de la UMH per tal d'ajudar les persones a agilitzar el procés de presentació de documentació als processos selectius convocats per la universitat. Avui a la ràdio universitària tenim el vicerrector de Tecnologies de la Informació, Federico Botella Bebià, per a conèixer més sobre aquest assumpte. Benvingut, Federico. Hola, ben... gràcies. Per què s'ha llançat el nou portal? Bé, doncs s'ha llançat el nou portal perquè era una necessitat que teníem a la universitat de tot el nostre personal i pensem que és una eina que va ajudar a, a qualsevol persona que vulgui presentar-se a una posició, tant de PAS com de, de PDI. Mm -hmm. Quines són les particularitats de l'espai opositor? Com es pot accedir al portal web i com funciona exactament? Personas, eh, el personal de, de la UMH, pues podrá acceder eh, dentro del su acceso Identificat en, en la internet de Universitat de la nuestra universidad. Pues, teníamos ahí una herramienta, una, una aplicación que es eh, mm. Espacio opositor Y las personas de fuera de la universidad que busquen acceder a, a cualquier convocatoria, tanto de PAS como de PDI, en cada no son personal nuestro de la comunidad universitaria. través de les convocatòries que es publiquen en la seu i hi haurà un enllaç on podran eh, accedir a l'espai opositor. Els opositors, però també el tribunal, podran beneficiar-se del nou portal. Quins avantatges presenta per als membres de la comissió que selecciona el personal? A veure, eh, per, al per al tribunal el eh, que anem a fer és que eh, se facilite la gestió de la documentació electrònica. L'objectiu d'aquest portal opositor, que no ho ha dit, és que qualsevol persona pues, tinga un repositori de la seva documentació. Eh, quan ens presentem a, a, les places, tant les places de, de personal d'administració i serveis com les places de personal de i investigador, uh eh, aleshores tenim eh, molta documentació, hi ha molta documentació que tenim que tenir que pujar a, a, a cada plaça. Eh, este espai opositor, l'objectiu és que cada persona tinga eh, tota aquesta documentació en el núvol, ho tinga pujat mm -hmm. en un espai segur dintre de la universitat i eh, de manera fàcil puga afegir aquesta documentació a cada una de les convocatòries que es presenta. Mm -hmm. Tenint aquesta documentació digital, el que estem fent és es facilitar també als membres del tribunal editar també en les oficines de llista, tindre que estar registrant tota la documentació en paper, que era el que estàvem fent fins a la data d'avui, i a partir de ara, pues lo que se pretén és es que tota la documentació siga siga electrònica, estem facilitant el registre i estem facilitant al tribunal, que puguem baremar i que puguem fer eh totes eh i tota la gestió de eh la baremació d'una plaça en digital. Doncs recordem el, per a tota la comunitat universitària a través del seu accés identificat i per a qui no siga comunitat universitària a través de les pròpies convocatòries. Federico Botella Bebià, vicerector de Tecnologies de la Informació de la UMH. Gràcies per atendre la ràdio universitària. Adeu. Gràcies a vosaltres. Adeu. La UMH y el club básquet, Albufereta Alicante, firman un convenio para el apoyo del baloncesto de promoción y competición. Dayanara Coronado, ¿qué supone esta colaboración? La colaboración de ambas entidades servirá para estimular actuaciones relacionadas con la fisioterapia en el ámbito del club y el deporte del baloncesto, contribuyendo a desarrollar un ecosistema de prácticas formativas del estudiantado del grado en fisioterapia, así como el de otras titulaciones de la UMH. Estas actividades conjuntas están relacionadas con la difusión de valores asociados con la cultura del esfuerzo, la vida saludable, la inclusión la solidaridad, la equidad, la sostenibilidad o el juego limpio. Los encargados de firmar este acuerdo de colaboración han sido el vicerrector de inclusión y sostenibilidad y deportes de la UMH, Raúl Reina Bahillo, y el presidente del club básquet Albuferet Alicante, Juan Carlos Catalá. Este convenio se alinea con los Objetivos de Desarrollo Sostenible y la Agenda 2030 de las Naciones Unidas. Concretamente, con los Objetivos 3 de Salud y Bienestar y 17 de Alianzas para lograr a los objetivos. Un proyecto de la UMH sobre energías renovables es finalista en los premios Energetic Awards 2021. Dayanara, adelante. El proyecto CROMA es sobre gestión de energías renovables en el entorno agroindustrial, en el que participa el profesor del área de física aplicada de la UMH, José María Cámara Zapata, ha sido seleccionado finalista en los premios que otorga la Asociación Industrial Enértic. Este proyecto de investigación pretende contribuir desde la disciplina del control automático a la gestión óptima de los recursos mediante el uso de energías renovables. En esta segunda fase de los Enértica Awards, todos los usuarios usuarios registrados en la plataforma Enertic y autentificados con un dominio profesional pueden emitir su voto hasta el día 11 de octubre. La ceremonia final tendrá lugar el día 2 de diciembre en la Secretaría de Estado de Digitalización e Inteligencia Artificial, en la que se darán a conocer los ganadores en cada categoría y también el mejor proyecto Enertic 2021. la lliga de debat de secundària i batxillerat de la xarxa Vives, de la qual forma part la Universitat Miguel Hernández, tornarà a la presencialitat durant el curs 2021-2022. Després d'una edició telepresencial amb un format més reduït a causa de les restriccions per la Covid-19, el període de preinscripcions romandrà obert fins al 5 de novembre de 2021. En aquesta edició, el tema de debat serà «Cal posar límits a la ciència?» La principal novetat de l'edició 2022 és la recuperació de la presencialitat. Les fases locals classificatòries tindran lloc entre els mesos de gener, febrer i març i es disputaran entre els centres docents inscrits en una mateixa universitat de referència de les 15 universitats organitzadores. Els equips que resulten guanyadors de les fases locals representaran la universitat de referència en la fase final, que tindrà lloc entre el 30 de març i l'1 d'abril de 2022 a la Universitat Autònoma de Barcelona. La composició dels equips participants en aquesta edició de la lliga de debat serà d'un mínim de 3 i un màxim de 5, a més del capità o capitana. En cada debat hauran d'intervindre un mínim de 3 oradors per equip i hauran de garantir la diversitat de gènere entre els seus integrants. El diario Información y las 20 de Torrejuana han organizado el primer foro Talent A titulado Igualdad de Género, Impacta en la Economía, en el que colabora la Universidad Miguel Hernández. Luis Mito grosa El foro se celebrará mañana jueves 7 de octubre a las 6 y media de la tarde en el Club Información y en el mismo intervendrán la presidenta del Comité Ejecutivo de Closing Up y Head of Operations, GMAP para Europa en Merck, Ana Polanco y el profesor de Economía de la Universidad de Alcalá, José Carlos Díez. La consejera delegada de Rivera Salud, Elisa Tarazona, será la encargada de dar la bienvenida a los asistentes, mientras que la presidenta de la Comisión de Igualdad del Senado, Josefina Bueno, moderará las intervenciones. Por su parte, el director del Club de Información, Tony Cabot, será el presentador. Además de la UMH, en este foro colaboran la Consellería de Innovación, Universidades, Ciencia y Sociedad Digital, Ribera Salut i la Universitat d'Alicante. Tanquem per avui l'informatiu i ens acomiadem de vostès fins demà. Abans, volem felicitar als companys de la setena i la vuitena promoció de relacions laborals i recursos humans de la Facultat de Ciències Socials i Jurídiques d'Els, que s'han graduat. L'actualitat de la UMA continua a les xarxes socials. Demà els esperem com sempre a la una de la vesprada a través dels nostres dials i de radio.umh.es. Salutacions de part de tot l'equip del Servei de Comunicació de la UMH i de qui els parla, Lluís Empere. Fins demà.